Has vist com va tapada, que se'n vagi al seu país? Mira, què fa aquí, tapada així? No sé com pot anar així. Va muy tapada, seguro la han obligado. Quina calor estarà passant, no? Això és el que sentim cada dia. Escolta, entén i respecta les persones pel que són. El canvi comença amb tu. Apropa't.